Els nous reis d'Espanya han pogut comprovar la calor i l'efecte que els han demostrat els ciutadans en el recorregut entre el Congrés dels Diputats i el Palau Real. Allà, amb el Rolls-Royce ja descapotat, Felip i la seva família han sentit amb tota la seva força la calor del públic. Aplaudiments, crits emocionats i molts de ciutadans mirant passar el que ja és el seu nou rei, repartint salutacions a dreta i esquerra i escortat per membres de la Guàrdia Real a cavall. El rei Felip VI ha completat el recorregut més important de la seva vida pels principals carrers i places de Madrid. Per tot Madrid i també a les immediacions del Palau Real, moltes forces policials, fins a 7.000 agents, s'han encarregat de vetllar per la seguretat. També hem vist molts de ciutadans esperant. N'hem vist de tota casta. Dones ben mudades per l'ocasió, infants que saben perfectament on van. Coronación del rey. També hem vist grups d'alumnes com aquests de Sevilla que han vengut a assistir a tota una classe d'història en directe i en primera persona. Pensábamos que era un evento importante y que el día de mañana nos iban a agradecer y podían decir que habían estado aquí en Madrid en este acontecimiento histórico. El que és segur és que serà un dia que quedarà en el record de tothom.